Oques Grasses i Gertrudis van omplir el camp de futbol de Batea en la segona edició del Festival Cruïlla de O Terra Alta. Dissabte se van esgotar les 3.500 entrades. Oques Grasses van tocar per primer cop en directe el nou disc Fruit del Deliri, amb temes com Molta Tralla, Com el dia i la nit, Com està el pati o Gosseja. Un festival que el que pretén és donar a conèixer aquest territori, sobretot a la gent de fora de la comarca de la Terra Alta, però també fer una crida a la gent de la pròpia comarca, doncs, perquè gaudeixi de l'oferta cultural, sobretot musical, que hem programat, però també l'oferta enogastronòmica. El vi i la gastronomia és cultura i és un dels eixos del nostre festival. Dissabte també va ser el torn de Gertrudis, que enguany fa la seva gira de comiat titulada Ens veiem a les places. El festival s'ha tancat este diumenge amb les actuacions del Pony Menut i els Figaflauas. Els de Baix han fet sonar el seu darrer treball, La Calçotada, amb un públic molt entregat. L'amor és un secret que queda entre nosaltres i ningú més. L'amor és un secret que queda entre nosaltres i ningú més. Ja! T'estimo d'amagada, sota la teva falda calentem arrenada. La suspensió va al carro que sempre endeletava i la gent s'ho imaginava, però ningú s'enterava, baby! Perquè lo nostre... Des de la de O Terra Alta celebren l'èxit del festival com un aparador a l'exterior. El fet del Cruïlla potser no tindria cap sentit, però bueno, jo crec que l'important és això. O sigui, al final, de O Terra Alta, Cruïlla a Terra Alta, no turisme, bueno, és el que hem de fer. Jo penso que és el que com a consell regulador hem d'optar per això. De fet, 3 de cada 4 assistents al festival Cruïlla provenia de fora de la comarca.